puts his head in mine, strokes the hair down, swinging softly, says it's all gonna be alright. Just slip inside your mind, stay with me, my love. When I'm gone. Jo només us diré que tenia 14 anys i anava a classe dels nens que en tenien 10 i 11. És a dir, que vaig ser un rebel tota la meva vida, fins que el meu pare em va posar a estudiar als 14 anys. Em vaig passar fins als 18 treballant com un boig, carregant camions, descarregant camions, posteriorment conduint camions, fins que al final, als 23 anys, vaig anar a voltar pel món, vaig deixar totes les feines i vaig estar 5 anys a Lapònia. Vaig fer la travessa a Noruega, Suècia, Finlàndia i Rússia per neu, amb un trineu de gossos, fins que, després d'un casori totalment frustrat, vaig conèixer, per art d'encantament, com es coneixen aquestes coses, el món de la màgia. Vaig aprendre que podia fer classes, vaig aprendre que podia donar classes de comunicació, vaig estar... Bueno, soc professor honorífic de la Universitat Politècnica de Catalunya, però degut a la màgia també estem fent magiateràpia a l'Hospital Universitari del Vall d'Hebron, capitanejats pel doctor José Sánchez de Toledo. Ell va ser català de l'any fa 3 anys. I aquest programa, aquest va ser un projecte, després va ser un programa, doncs ja és una realitat, i cada dijous estem a la primera planta d'oncologia i hematologia, però a partir d'aquí me'n vaig a Nepal. Considero que he d'anar a Nepal, que la meva màgia allí pot anar molt bé. Nepal hi ha una gent encantadora, hi ha una gent sumament pobra, hi ha una pobresa absolutíssima, o sigui, hi ha gent que ja no hi ha més pobresa, és a dir, el més baix que pot arribar a una pobresa. I durant 4 anys he viscut 5 anys a Katmandú, a Nepal, on m'he dedicat a treure els nens del carrer que aspiren pegamento, cola, i que als 19 anys, 18-19 anys, moren amb els pulmons enganxats deguts a la toxina. Han passat per mi com a 45 o 50.000 nens fent màgia, he fet més de 200 escoles i, a més, he estat col·laborant amb una escola que es diu Nepal Catalunya School durant un temps, i aquest any hem agafat un nou projecte que es diu Família d'Etauda, on una noia catalana que es diu Aina està tirant endavant una escola amb 50 nens amb greus problemes de mobilitat, problemes mentals, i que necessiten un autobús per anar a l'escola. I estem traient diners, els màxims diners, per trobar aquest autobús. I bé, una mica la meva vida ja l'he explicat, no? Tinc 67 anys i m'agradaria tindre'n 67 més per seguir fent coses. Em trobo molt bé, estic fantàstic, i vaig canviant els conills, perquè els conills se'n van morint de la xistera, però tinc conill nou, vull dir que cap problema, i coloms i el que faci falta. L'artista neix. Llavors, a veure, la màgia s'ensenya, però l'artista neix. Ser actor s'ensenya, però aquests actors que tu els veus, i dius, tenen un, com ho diuen els, duende, té duende, aquest tio té un halo, té una cosa especial. Això sí neix. Llavors jo el que ensenyo és la cantera, la base de la màgia. Com es fa un joc, de quina manera es fa, explico lo base, i una sèrie de jocs amb molt efecte, que ells, quan el facin el públic, diguin «Hola, que guapo, que bé», no? I que ells agafin trampera per poder seguir si volen, no? Però una base. A partir d'aquí, quan ja saps una sèrie de jocs, jo el que sempre dic és que facin classes de teatre,
classes de clown, classes de comunicació, i a partir d'aquí, si no ets artista, com a mínim pots aprendre bastant i pots ser un bon artista. Poden ingressar, és una conta que és Somriure Sense Fronteres, en el qual hi ha una junta, tot està supercontrolat i intentem no enviar diners, perquè si enviem diners en aquests països moltes vegades no arriben. Llavors intentem, la nostra associació és Somriure Sense Fronteres, el projecte és Nepal is Magic i a sota, entre parèntesis, posem acció directa. Vol dir que els calés els tenim, els portem, comprem i quasi bé obrim la boca i posem el menjar a la boca. Quasi bé, perquè volem controlar que tots aquests diners no es gastin en una televisió, que no es gastin en coses supèrflues, no? I en aquests països, de vegades, no sempre pot passar això, no? I venint a la nostra botiga solidària. Fins al mes de maig estem, fins a últim de maig, estem al carrer Buenos Aires, número 6. He puts his head in mine, strokes the hair down, swinging the softly, says it's all gonna be all. Els nens a la planta de l'oncologia, nosaltres els tractem exactament igual, però exactament igual. No hi ha ni una diferència d'un nen del carrer que estàs fent màgia al carrer amb un teatre, no? D'aquests flotants, o estàs en un teatre cobert. Nosaltres els tractem exactament igual. Per què? Perquè tothom els tracta així. I quan van a l'escola, que hi ha la mestra, si es poden aixecar, van en una àrea d'escola, els tracten exactament igual, res més, simplement que sabem que són uns nens, bueno, que estan a oncologia, que tenen càncer, les diferents especialitats de càncer, i punto. El que passa que amb un nen que no està malalt no cal que li donis esperança de vida. I el nostre, el que jo vull fer, és donar-li esperança de vida. Per què? Doncs molt senzill, perquè quan estem parlant amb ell, doncs li diem, i veus, ara t'ensenyarem aquesta màgia, perquè ells també volen aprendre a fer alguna cosa. I llavors, quan els diem, fes-ho bé, perquè quan surtis d'aquí a l'escola... Què? Pensen, quan surti d'aquí... A veure, el Màgic Andreu i la Joana, tota aquesta gent no estaria perdent el temps amb mi si jo hagués de morir. Perquè, clar, quan són una mica grandets ja veuen que la cosa és sèria, no? Llavors, home, clar, si això no és res, nen, si això és una malaltia com una altra, això es cura, després te'n vas, ara portes cabell, et sortirà un cabell que semblaràs al Pepe Melenas el terror de les nenes, i s'ha acabat. I aquesta esperança de vida amb càncer ajuda moltíssim, i més avui dia que es curen un tant per cent elevadíssim de nens i nenes. No? Llavors, el que intentem és donar aquesta esperança de vida i, sobretot, marxa i bones vibracions als pares, que moltes vegades estan, per la consciència, estan més fotuts que els nens. No? Fora els gilipolles del món, polítics, gent normal, gent menys normal, jo si tingués poder, els agafaria tots i els ficaria en un planeta, el Gilipois Planet, i els deixaria tots allà, entre ells, no? I sí, jo crec que hauríem de ser més normals, tots, que hauríem de ser més... Tots, començant pels polítics, començant per la gent que té calés, per la gent que no té calés, per la gent que treballa, per la gent que no treballa. I una altra cosa, ho basaria tot en el respecte, no? Molt més la comprensió, el respecte i tots els capullos i gilipolles que corren per aquí, que l'únic que fan és amargar-te el dia de vegades, tot i que a mi no me l'amarga ningú, però hi ha dies que ho intenten, tot això, fer-ho desaparèixer. Alguna de vosaltres mateix? Sí, aquí hi ha 50.000, perdona? Dos d'acords. Val, anem a remenar ben bé les cartes, ben remenades. Atenció, ben remenades. Acabo d'encetar una baralla de cartes aquí, ben remenat. Ben remenat. El dos d'acords m'has dit? Sí. Dos d'acord. Pregunta, amb una mà o amb dues? Amb una. Bé. 10 segons, 5 o un segon? Un segon. És aquesta? El dos d'acord! Thank you, ladies and gentlemen! No aplaudiu. Un moment, vaig a deixar les cartes i... Ui, avui he esmorzat malament. Va, ja em trobo millor. Què és això? Oh! Facebook! Entreu al Facebook. Magic Shop Nepal is Magic. No us ho perdeu!